Hola, bon dia amics. Anem a fer una altra sessió de gimnàsia. Avui per aquesta sessió utilitzarem una tovallola com aquesta i després utilitzarem la cadira. Tovallola, cadira i ens recolzarem a la paret. Comencem l'activitat, escalfar una mica, agafar la tovallola i posem com si l'escorreguéssim. Anem a començar, comencem pujant els braços amunt i baixant avall. Agafem aire, pugem amunt, baixem. Agafem aire, traiem-lo avall. Agafem aire amunt, traiem-lo avall. Avui veureu que va sobre treball cardiovascular. O sigui, avui us cansaré una miqueta, La tovallola davant, li fem girs cap al costat i cap a l'altre. Baixem els braços, tornem-los a posar davant, fem girs cap a un costat i cap a l'altre. Continuem. Baixem. Anem a escalfar una mica les cames. Començarem fent puntes i talons, alternant-los. Bé, una mica més. Canvi dret amunt, canvi. Anem pujant i baixant. Amunt. Continuem amb ritme. Continuem. Deixem la cama dreta amunt i li farem voltes, cercles. Voltes. Al revés. Canviem l'altra cama, voltes. Voltes. Al revés. Anem a aixecar els genolls. Vinga, primer com si caminéssim. Anem a augmentar el ritme. Llavors el que farem és afegir-hi les mans. La mà dreta toca el genoll esquerre, la mà esquerra toca el genoll dret. Anem a fer-ho amb una mica de rapidesa. El següent pas serà arribar a la punta del peu, estirant la cama. Aleshores,
si algú no arriba a la punta del peu i es queda a mitja cama, no passa res, es queda a mitja cama. Però si podem fer l'esforç d'arribar a la punta del peu, millor. Vinga. Continuem. Molt bé. Parem. A partir d'aquí ens posem de peu. Aleshores, col·locarem la cadira al costat. Llavors, és important tenir la cadira al costat i l'altra mà, hi haurà ocasions que la repenjarem a la paret, perquè així tinguem més equilibri i puguem desenvolupar els exercicis, d'acord? Vinga, col·locarem la tovallola, com si la cosa sigués escorreguda, la col·locarem a terra, com si diguéssim perpendicular a nosaltres. El primer exercici és molt fàcil, començarem caminant posant un peu a cada costat de la tovallola i anem fent girs. Llavors l'exercici es tracta d'intentar traslladar l'equilibri a una cama i a l'altra. Traspassar el pes a una cama i a l'altra amb certa rapidesa. És un exercici que hem de fer una mica sense córrer, amb certa rapidesa. Girant, separem, girem. Tornem-hi. Girem. L'última. Parem al mig. Fem el següent, que serà col·locar els peus, un peu davant de l'altre, com si anéssim per una corda fluixa. Aquí és quan ja entra la paret i la cadira. Si l'equilibri ens costa, podem recolzar-nos a la paret i a la cadira. Fem mitja volta i passem els peus, com si anéssim per una corda fluixa. Mitja volta. Tornem-hi. Si podeu fer-ho sense agafar-vos, millor, perquè llavors es treballa més l'equilibri. Però si convé, doncs, ens recolzem a una cadira i a la paret. Portem dues voltes, tornem-hi. Fixeu-vos que el tovallola, a més es belluga, no és massa estable. Per tant, es treballa encara més l'equilibri. Molt bé. L'última ronda. Col·loquem la tovallola recta. Ens posem al costat de la tovallola. L'exercici es tracta de, primer ho fem a poc, passant el pes d'un costat a l'altre. Continuem. Aleshores, a poc, anem posant certa rapidesa. Aleshores, si costa, realitzem una mà a la paret o inclús una mà a la cadira. Ens col·loquem al costat,
mà a la paret, mà a la cadira, i anem fent, intentant no portar-se la cinta, anem fent salts cap a un costat i cap a l'altre. Parem. Fixeu-vos que és important que mantinguem una mà a la paret i una mà a la cadira per poder descarregar el pes de les cames i que l'exercici sigui més senzill. Agafem la cinta, la posem, mantenim-la enrotllada, la posem que quedi davant nostre. Ben estirada. Aleshores comencem de manera fàcil i anirem complicant. Primer exercici, passem endavant, passem enrere. A partir d'aquí hi anirem afegint dificultat, d'acord? El segon exercici serà fer això una mica més ràpid, com si corréssim, d'acord? Vinga, va, som-hi. Si això costa molt, mà a la paret, mà a la cadira. Així, que posem l'equilibri i l'exercici es torna una mica més senzill. I parem. Veieu que ja comença la respiració a necessitar més aire. Per tant, agafem aire, el traiem, agafem aire, el traiem, agafem aire, el traiem. Anirem a afegir-hi dificultat. Col·loquem una cama davant de la cinta i l'altra enrere. I aleshores farem un salt i farem canvi de peu. Aleshores, com que això té la seva dificultat, tornem-hi una mà a la cadira, l'altra mà recolzada a la paret. Sí? Vinga, 1, 2 i 3. Vinga, ànims. Una mica més, vinga. Una mica més. Parem. Tornem a respirar, perquè veieu que això cansa a nivell respiratori. Agafem aire. El traiem. Agafem aire. El traiem. I a l'últim de la sèrie el farem que sigui una mica més fàcil. Es tracta de fer el salt cap a l'altre costat, fer mitja volta, tornem, mitja volta, tornem, fer mitja volta, tornem. Aleshores, perquè el salt sigui més fàcil, mà a la paret, mà a la cadira. Si hi ha algú que ho pot fer sense agafar, doncs millor. Girem, salva. Girem, salva. Girem, salva. Girem, salva. Vinga, una mica més. Una mica més. I parem. Respiracions, agafem aire.
l'aire. I agafem aire. Descansem. Traiem la tovallola. Ens fem servir després per tal de deixar recolzada a la cadira. I anem a fer l'últim cardiovascular, després anem a fer uns estiraments. Es tracta d'aixecar, caminar aixecant bé els genolls i tocant els genolls de la mà contrària. Però ho farem una mica ràpid. Abans de fer asseguts, aquesta vegada ho fem drets. Vinga, amb energia. Ho farem durant una estona perquè estem fent treball respiratori i cardiovascular. Per tant, la intenció és fer treballar el cor. Vinga. Una mica més. Vinga, una mica més. Que no caigui això. Respirem, respirem i continuem treballant. Respiració. I parem. Descansem, respirem. Respirem. I respirem. Després hem tacat la cadira. Recolzem la cadira, cap de dreta enrere, el peu, el taló que toqui terra, la cama esquerra davant, el genoll estirat, la treu cativa als bessons. Aguantem. Canviem, cama esquerra enrere, recolzeu el taló, estireu el genoll, flexioneu el genoll dret, la treu cativa als bessons. Un bon estirament de bessons que avui els hem cansat. Volem que treball així de salt i tal, els bessons és un dels músculs que precisament se li exigeix més, se li demana més sol·licitud i per tant es cansa més. Continuem agafats a la cadira, agafem el peu, taló cap al cul, estirament de la cuixa, del cap de la cuixa, estirament de quadríceps, perquè es vegi, poso de cara, un bon estirament, que noteu que les fibres de la cuixa del quadríceps s'estiren bé. Canvi, en aquest cas em recolzo a la paret, és el mateix, el mateix taló cap al cul, genoll ben doblegat, que tingui el quadríceps, el poso de costat i així veureu bé la figura que fa la cama. Genoll cap al cul, tensió a la cuixa. Aleshores, col·locarem el peu tocant la paret, l'altra cama separada. Si voleu, tenim la cadira aquí, perquè flexionarem el genoll que hi ha al costat de la cadira, baixant, llavors podeu recolzar el cos de la cadira per no tenir tant de pes damunt de la cama. No treu cativa a l'interior de la cuixa. Estirament d'adductors.
cadira, baixant la cadira, i apretar que trigo a l'interior de la cuixa. Aguantem. Parem. Anem a seure. Col·locarem la tovallola, que agafi el peu dret i estirem la cama endavant. Notarem que tiba darrere la cuixa. Estirament de isquiotibials. Aguantem. Acompanyem la cama avall, canviem de cama esquerra, l'estirem amunt. Aguantem, hem de notar l'estirament darrere la cama, darrere la cuixa, l'estirament d'isquiotibials. Aguantem. Aguantem, aguantem, aguantem. Molt bé, deixem anar. Deixarem la tovallola, la podeu deixar a l'espatller de la cadira, si voleu. Aleshores, agafem una cama ben pujada. Segurament en aquesta posició, si deixeu córrer la cama, notareu un estirament en què és tot el maluc. Primer l'aguantem aquí, inclús amb la mà podem fer petits, sense fer-se mal, petits rebots per notar aquest estirament a l'articulació del maluc. I aleshores aixequem el genoll, amb el braç contrari l'abracem, mentre que el braç del genoll doblegat va enrere. Notareu que s'estira la zona de glutis. Aguantem. Aguantem aquí. Deixem anar. Deixem la cama. Canviem. L'altra cama, ben doblegada. Primer fem petits moviments al maluc, com petits rebots, per una mica intentar treballar i mantenir la mobilitat del maluc. I aleshores abracem la cama, la portem cap al pit, mentre que el braç de la cama doblegada cau enrere i el tronc m'acompanya. Terapeutiva, també la zona de glutis. Deixem anar. Posem-vos còmodes. Deixem caure els braços. Agafarem el cap amb la mà dreta i inclinem-lo per estirar el coll. Pugem el cap, baixem el braç, canviem de braç. Amb el braç esquerre portem el cap a l'esquerra. Tibera el coll. Aguantem i que tibi. Aixequem el cap. Acabarem amb les mans a la panxa, la zona abdominal, fent respiracions diafragmàtiques. O sigui, quan agafem aire, inflem la panxa, inflem on hi ha les mans. Agafem aire,
El traiem, pressionant les mans per desinflar. Agafem aire. El traiem. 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 Vinga, les dues últimes. Agafem aire. El traiem. Inspirem. Expirem. Acabarem agafant el màxim d'aire possible, empitjant braços. El traiem estirant cames i braços, ens estirem. Baixem. Repetim, agafem aire. El traiem estirant cames i braços. Descansem. I per avui estarem. Bé, amics, espero que us hagi agradat. Avui ha sigut una mica més intens, una mica més cansat i una mica cardiovascular, però tot i així és un exercici molt convenient, sobretot després d'haver fet un període de 3 mesos tancats pràcticament a casa, sense poder sortir massa, i per tant és un exercici que ens pot anar molt bé, d'acord? Una abraçada molt grossa i fins al proper vídeo. Vinga, adeu, passeu bé.